de fer la Montcada, us volem fer arribar aquest missatge ple d'amor. Som una pinya. Sou únics i úniques. Seguiu endavant. Aviat tornarem a estar junts. I recordeu que seguim caminant junts i juntes. La unió fa la força. Plegats vencerem. I ja sabeu que sempre podeu comptar amb nosaltres. Fem xarxa. Ens tenim molt a prop. Us estimem i us trobem molt a faltar. Us trobo a faltar. Recordeu que qualsevol nit pot sortir el sol. Som un superequip. Som un equip i junts segur que podrem. Hola, nois i noies! Ja queda menys per veure'ns i fer-nos una forta abraçada. Un petonet! I quan ens tornem a veure, les abraçades seran encara millors. Perquè dins nostre tenim molta força, som molt grans i per això ens en sortirem. Ànim, ho esteu fent molt bé. Tots junts i juntes ho aconseguirem. Tinc moltes ganes de tornar-vos a veure tots i totes. Sempre us tenim presents. Tot i la distància, ens tenim els uns als altres. Esperem veure'ns aviat. Si fem cas del que ens diuen, junts ho aconseguirem. Nosaltres podem. Jo em quedo a casa. I tu? Bon dia, nens i nenes. Aquests dies aprofiteu el temps i feu moltes coses en família. Segur que després recordarem aquests moments. Un petonet, cuideu-vos molt. Què tal, nois? Espero que estigueu tots bé. Us trobo molt a faltar. D'aquí poquet, quan passi tot això, ens tornarem a retrobar. Un petonet a tots, guapos. Estem aquí pel que necessiteu. Ara més que mai, recordeu, som, fem i estem per tu. Molts ànims i endavant. Entre tots ho aconseguirem. Una forta abraçada i un petó molt fort. Ens veiem aviat. Ànim. Cada vegada queda menys per veure'ns. Ja estic desitjant continuar sumant menys al vostre costat. Us envio un petó enorme. Fins aviat. Gràcies per tot. Seguim a casa. Fes-ho per tu, per mi i per...